Este matí, a Vinaròs, s'ha fet la presentació de les 29es Jornades de la Cuina dels Arrossos, que es celebraran del 13 al 26 de novembre. Per tal motiu, Marc Albella, com a regidor de promoció de la ciutat i interès turístic, acompanyat de Dolors Castell, presidenta de Vinaròs Gastronòmic, han donat a conèixer tota mena de detalls al voltant d'estos saborosos plats que presentarà Vinaròs Gastronòmic. Per tant, apunteu bé a l'agenda a partir del pròxim dilluns, dia 13, fins al 26 de novembre, teniu una cita a Vinaròs en les 29es Jornades de la Cuina dels Arrossos. Val a dir que els restaurants participants són els següents. Restaurant, en este cas, Rest Lounge, Puerta, La Puerta Azul, restaurant La Isla, restaurant Bergantín, restaurant Rafael Lo Cristalero, restaurant Nou Gastrobar, restaurant Nou Parada, restaurant La Cullera, restaurant Casalina i restaurant Braserie El Poal. Els menús que ofereixen els diferents locals oscil·len entre els 2 i els 4 entrants, per exemple, depenent dels preus que marca cada establiment, que és un preu lliure en el propi plat principal, com no pot ser d'una altra manera, que serà l'arròs. També incorporant el que és, per exemple, el postre o el cafè, però sempre parlant, inclús també en l'aigua inclosa, però sempre parlant en el celler, a banda en el que és el menú que es proposa. Jo sí que voldria llegir alguns noms d'alguns dels arrossos que proposen alguns dels restaurants, que me pareixen molt interessants. Per exemple, un en carxofes, abadejo i aioli de pimientos del piquillo, per exemple. Un altre amb cava o, per exemple, amb polp, crema de gambes i carxofa. Un altre, per exemple, també un melós amb rap i carxofes. En tenim d'altres, per exemple, en una perspectiva diferent, més novedosa, com per exemple de Can Salada Viada, alga, wakame i llagosti de Vinaròs. Tenim també un melós de llagostins, gamba roja i petxines gallegues, o, per exemple, un arròs negre amb gamba roja, o, per exemple, una paella amb magret, bolets i foie. Aquesta només és una miqueta, diguéssim, la punta de l'iceberg de tot el que podran trobar tota la gent de Vinaròs i visitants de la comarca, de la província del sud de Catalunya, que ens voldran acompanyar. Informar també que, com ve sent habitual en altres edicions, un cop s'hagi fet la degustació del propi menú, els comerciants hauran de demanar als restauradors este codi QR en el qual hauran d'emplenar un petit formulari, un petit qüestionari, i en el qual entraran a un sorteig de dos sopars que sortejaran per a dues persones entre els locals que participen dintre d'aquesta entitat, dintre de les jornades de Vinaròs Gastronòmic. Tota la programació ja la poden tindre accessible de manera física en el que és, per exemple, la Turisinfo, també en els locals participants, i de manera telemàtica o de manera virtual a través del web turisme.vinaròs.es o, per exemple, també a través del web municipal. Només convidar-los a la gent de la nostra ciutat i de la nostra comarca que ens acompanyin, com sempre han fet. És la 29a edició, vull dir que són unes jornades en molta solera i prova d'això és que les continuem fent. Els esperem i tindran segur un bon record d'aquestes jornades. Aquí els esperem.